Hola, avui explicarem l'eina de suport al predimensionat de la rehabilitació energètica d'edificis d'habitatges. Aquesta eina ha estat desenvolupada per l'ITEC i subvencionada per l'Agència d'Habitatge de Catalunya. Com podeu veure, hi ha un seguit de pestanyes, hi ha 12 pestanyes, on es fa tot el procés de l'entrada de dades, la modificació del nostre edifici i finalment els resultats. Són 3 grups, de la pestanya 1 a la pestanya 5 va el que hem dit l'entrada de definició de l'edifici d'habitatges. De la pestanya 6 a la pestanya 9 és la modificació, l'aplicació de mesures energètiques, mesures actives o mesures passives. I finalment, de la pestanya 10 a la pestanya 12, la 10, la 11 i la 12, es mostren els resultats. Anem per al primer grup, l'entrada de dades. A la pestanya 1, dades generals, com podem veure, hi ha una llegenda que ens explica la tipologia de caselles que ens podrem trobar en tota l'eina. La primera tipologia són les caselles per omplir, són aquelles que no tenen una proposta de dades que el tècnic responsable ha d'omplir. Després tenim les caselles amb dades proposades, que són modificables, és a dir, l'eina et proposa en funció d'uns criteris unes dades que el tècnic pot modificar. En tercer lloc tenim les caselles que són només per l'estimació econòmica, que no tenen una afectació en l'energia. I finalment aquelles caselles que no són editables, que es mostren com a informació però que no són editables. Si comencem a l'entrada de dades, el que tenim als primers camps són l'exemple, és a dir, el nom del projecte, una referència interna del tècnic, en cas que fos necessària, una localització, que això prové d'un desplegable, on s'ha de triar la localització de l'edifici d'habitatges. Com podeu veure, es modifica en la zona climàtica. Si ens anem, per exemple, a Igualada, ens canvia la zona climàtica. Nosaltres, el nostre exemple està basat en Gavà. Aquesta tipologia de zona climàtica pot entrar-se directament. Tenim un desplegable de la tipologia d'habitatge entre unifamiliar i plurifamiliar, una introducció directa del nombre d'habitatges al nombre de plantes. La tipologia assimilable és un criteri de facilitació pel tècnic de dades proposades. En funció de la tipologia de l'habitatge i de l'any de construcció, l'eina ja té emmagatzemades dades de tancaments, per tant us farà una proposta de les transmitàncies d'aquests tancaments i el tècnic pot validar-les o modificar-les en cas necessari. Veiem aquí el desplegable. Hi ha l'entrada directa, que vol dir que no s'utilitza aquesta ajuda que l'eina permet, o la selecció de qualsevol dels altres camps. Tenim l'entrada de la superfície, l'alçada mitja, que ve proposada però es pot modificar, i finalment el volum, que és el càlcul de multiplicar la superfície per l'alçada mitja. Un cop passades a les dades generals, anem a l'estat inicial de les façanes. Aquesta és una de les pestanyes més completes. Aquí hem agrupat les orientacions de les façanes en 5: sud, sud-est, est, l'agrupació de nord, nord-est, nord-oest, oest i sud-oest. Els primers camps que ens trobem són l'àrea total, és a dir, la superfície de façana que tenim, i el percentatge de forats d'aquesta superfície. Els segons camps a omplir, el segon grup de camps, és l'estat inicial, és a dir, les capes de tancament i les transmitàncies. Com veieu, aquí hi ha unes dades entrades. Això prové perquè a la pestanya de dades generals hem triat un any de l'edifici i una tipologia, per tant, l'eina ens proposa aquests tancaments. El tècnic, com hem dit abans, els pot validar o simplement els pot modificar, pot introduir una altra capa de material, defineix un nom, farem una prova, defineix un gruix i una conductivitat del material. Com veieu, la transmitància es modifica. En cas que puguin canviar totes les capes, es poden eliminar les existents i crear les noves. Això es pot fer per cada una de les orientacions. Explicarem l'orientació sud, que és la primera que ens trobem, però la resta d'orientacions
la manera d'entrar les dades és exactament la mateixa. Tenim el factor d'ombres, tenim definides tant de l'estiu com les de l'hivern, i una proposta, un desplegable on es proposa, en funció de la quantitat d'ombra que rep la nostra orientació, un factor d'ombres destriable d'aquest desplegable. Des de no ombres fins a l'ombra total, que és l'últim factor per poder triar. Això es pot fer per cada una de les temporalitats, per estiu o per hivern. En segon lloc, ara ens trobem amb les finestres, els tancaments. El primer camp és la quantitat de finestres del total que hi ha en aquesta orientació, en aquesta orientació sud, que són d'aquesta tipologia. En cas que no hi hagués només una tipologia, aquí s'hauria d'introduir un i aquí per defecte apareixeria 0. No hi hauria cap problema, l'eina només calcularia en funció del que s'hagués definit en aquest punt. Tenim una proposta perquè el tècnic pugui triar entre tota la llista que tenim de tancaments de finestres. En funció de quina s'escolleixi, es modifica la proposta de transmitància i el factor solar. Són dades que el tècnic pot modificar directament, per tant, estan obertes completament, el que passa que l'eina fa una proposta. Després tenim la protecció solar, en cas que n'hi hagi, tant la d'estiu com la d'hivern. També d'un desplegable on el tècnic pot triar la que correspongui al seu tancament. Els mateixos camps que es troben en la finestra tipus 1 estan a la finestra tipus 2. Com hem dit, només comptabilitzarà aquelles que haguem introduït la dada del percentatge de finestres. Aquests valors han d'anar entre 0 i 1 i ha de ser tant la suma del primer com del segon màxim 1. Finalment, hi ha un càlcul de valors de ponts tèrmics que es fa en funció de la tipologia de l'habitatge, de l'any de construcció i el que s'hagi definit en les dades generals. I aquest valor de ponts tèrmics és una proposta que fa l'eina, però si el tècnic ha fet els seus càlculs i vol introduir una dada més precisa, es pot entrar directament. Les següents dues pestanyes les explicarem d'una manera més ràpida perquè els camps que heu vist ara en la pestanya 2 d'estat inicial de façanes es repeteixen. Aquí el que tenim és 3 tipologies diferents, que és la coberta, la solera o fusió sanitari i aquelles parets que estan sense radiació solar. Llavors, el que ens trobem també és una proposta de tancament, una àrea total, un percentatge de forats. Aquesta proposta de tancaments i de transmitàncies i dibuixos és exactament com les que s'ha fet en l'inicial de façanes. El tècnic les pot modificar, les pot validar o pot incloure algun tancament més, alguna capa més. En el cas de la coberta podem definir també el factor d'ombres, no pas en la solera ni en les parets on no hi ha radiació solar. I després trobem el mateix, els tancaments de finestra, tant per la coberta com els patis interiors i les parets sense radiació solar. Funciona de la mateixa manera. A la quarta pestanya són aquelles parets no exposades a l'exterior, les parets amb espais no climatitzats. Es pot definir, com hem vist abans, l'àrea i el percentatge. Aquí hi ha un nou camp, el que es anomena factor d'exposició. Aquest factor d'exposició que ve definit per la norma, com podeu veure, tenim aquí que aquest factor B sigui com a l'exterior, que sigui poc exposat, per exemple, un contacte amb un pàrquing, una exposició mitja, com poden ser les escales, una exposició baixa, com poden ser altres espais habitables, i finalment que no està exposat. Aquí trobem un altre cop la definició de les capes dels tancaments opacs, i en aquest cas només definim el vidre i la transmitància del vidre, que ve proposada per defecte en funció de la tipologia del vidre. Fins aquí els tancaments. Ara anem a l'estat inicial de les instal·lacions. Com podem veure aquí, tenim 3 sistemes de tèrmics, el de calefacció, el de l'aigua calenta sanitària i finalment el de la refrigeració. En els camps de la calefacció trobem el primer camp, és a dir, hi ha equips d'autogeneració i quin percentatge d'energia ve coberta per aquest sistema amb aquest tipus d'autogenerador. Aquí veiem el llistat, podem triar
qualsevol de les 3 tipologies que proposem, i aquí caldria entrar un percentatge de 0 a 100 en funció del que s'hagi calculat que sigui la contribució d'aquest autogenerador. Ens trobem dos paquets molt similars. El primer paquet, que és el que veiem sombrejat, que ve des del percentatge de superfícies, el tipus de generador, l'eficiència nominal, la potència nominal i el tipus de combustible, que es repeteix a sota en la segona tipologia. Com hem vist abans amb els tancaments opacs, aquí podem definir dues tipologies de sistemes de calefacció. Hem d'atribuir-li un percentatge a cada un. Per exemple, en aquest cas, el 20% de les instal·lacions de calefacció estan fetes amb caldera de combustió sense aïllament i amb combustible gas natural. En canvi, el 80% de les instal·lacions del nostre edifici d'habitatges estan amb caldera de combustió antiga amb mal aïllament i amb combustible gas natural. Com hem dit abans, aquests dos valors, el percentatge de superfícies, s'han de sumar 1. Aquí tenim ja un llistat predefinit de totes les instal·lacions que nosaltres podem definir en el nostre edifici d'habitatges. Per cada una d'elles es proposa una eficiència nominal que el tècnic pot validar o pot modificar. La potència s'ha d'introduir directament, és una entrada directa, i el combustible és el mateix que en el tipus de generador. Es prové d'un llistat on s'ha d'escollir quin és el combustible que utilitza el nostre generador. Com hem dit, es torna a repetir el mateix sistema per a la segona tipologia de sistemes de calefacció. L'aigua calenta sanitària és molt similar a la calefacció. L'únic camp diferent és el del consum total de litres dia, que és una entrada directa, on aquí el tècnic ha de fer el càlcul i introduir-la. I finalment anem a la refrigeració, també amb camps molt similars, l'únic que en aquest cas l'electricitat, el tipus de combustible ve predefinit i sempre serà l'electricitat. Fins aquí és la introducció de dades. Ara anem a la modificació del nostre edifici per tal de veure quines mesures podem aplicar, mesures passives o mesures actives, per tenir una millor eficiència energètica i veure quin és el valor de reducció de demanda i d'energia primària no renovable. Com podem veure, aquesta pantalla s'assembla molt a l'estat inicial. El que fa aquesta eina és que en funció del que hem definit ja en l'estat inicial de façanes, ens fa una proposta i ens copia exactament el que nosaltres hem definit a l'estat inicial. D'acord? Aquí directament el tècnic poden fer dues coses, modificar directament els tancaments per ampliar o per reduir les capes que no siguin necessàries. En cas que s'hagi de fer un SATA i s'hagin d'eliminar capes, es poden eliminar directament aquí. Seguim amb el factor d'ombres, es manté el que hem definit en l'estat inicial de façanes i comencem a l'aplicació de les mesures passives. Aquí, el primer que ens trobem, com hem vist, és una categoria, una casella que només afecta el pressupost, és a dir, hi ha una retirada parcial del tancament. Això ho té en compte per calcular després les despeses d'enderroc. El que passa que en aquest punt, si el tècnic defineix que sí, hi ha enderroc o retirada parcial del tancament, caldrà anar en aquelles capes que ja no formin part de la nostra solució i eliminar-les. Després tenim el percentatge d'aplicació de les mesures, és a dir, possiblement aquests tancaments o aquesta millora en aquesta façana sud es realitzi per les plantes segona i tercera per algun motiu i a la quarta i a la cinquena no es pugui fer aquesta solució. El que caldria fer és aquí indicar quin percentatge sobre la totalitat de la façana s'aplicaran aquestes mesures. El següent que tenim és el tipus d'intervenció de la zona opaca. Aquest tipus de la intervenció de la zona opaca ens dona podem triar entre que sigui un aïllament exterior façana ventilada, injectada en cambra d'aire o d'aïllament interior. Després podem triar quin tipus d'aïllament hi posarem en el nou tancament. Aquí tenim una llista molt completa, molt llarga, de tots els materials que podem utilitzar. En funció del material que hem triat, es neteja el desplegable següent, podem triar aquells dels gruixos que sigui més adient i finalment definir d'aquests gruixos quina és la conductivitat que nosaltres utilitzarem del material.
Com veieu, aquí ens recalcula la resistivitat i finalment ens dona una transmitància nova del nou tancament. Addicionalment podem afegir un altre tipus d'aïllament si fos necessari. Llavors el procediment és exactament anàleg a l'anterior, és a dir, triem un material i del que ens proposin triarem un gruix i una conductivitat. Aquí tenim les finestres. Els tancaments de finestres apareixen exactament les que hem definit en l'estat inicial de façanes. O sigui, aquí es copia el que hem definit en l'estat inicial de façanes. El que podem fer és directament del desplegable modificar i millorar, per exemple, el nostre tancament de façana, la canviem i posem una fusteria, 3 vidres amb una fusteria de PVC. Com veieu, se'ns modifica la nostra transmitància i el nostre factor solar. Podem modificar tant la protecció solar d'estiu com la protecció solar d'hivern. I el mateix per la segona tipologia de finestres. Si hi hagués alguna intervenció que millorés el valor dels ponts tèrmics, aquí podríem directament introduir la dada. Com us he explicat a la primera part, funciona exactament igual per la coberta i per les parets no exposades. És a dir, ens trobem aquí la primera part on hem definit el nostre tancament, un factor d'ombres, que és el que havíem definit, que es pot modificar, i el mateix tipus d'intervenció de mesures passives que hem explicat anteriorment. És a dir, es pot definir quin tipus d'intervenció es farà, quin aïllament, quin gruix i quina conductivitat. I el mateix amb les finestres. Podem modificar la tipologia de finestres millorant la demanda en aquest cas, modificant la tipologia de finestres que teníem predefinides. I el mateix passa amb els espais no climatitzats. Pel que fa a l'estat final de les instal·lacions, com veieu aquí ha canviat una mica el que veiem fins ara. Aquí, en funció del que hem anat modificant, es va veient quina és la reducció de l'energia primària no renovable, que és el que indica el primer gràfic. Aquí podem veure el total i aquí ho tenim per cada un dels sistemes. Què passa? Que possiblement la refrigeració tingui uns valors molt baixos i amb una petita modificació el percentatge sigui molt alt, però en valor absolut no ho és. Per tant, el que hem fet és fer un gràfic una mica més explicatiu, que es diu contribució de reducció d'energia primària no renovable, on es pot veure quina és la contribució de cada un dels sistemes. Com podeu veure, bàsicament la calefacció és el que està provocant aquest total de 44% de la reducció d'energia primària no renovable. Com podem veure que se'ns modifica o com podem actuar amb les mesures actives amb aquests sistemes? Doncs modificant el tipus de generador que tinguem, tant sigui canviant el tipus de generador com modificant l'eficiència d'aquell generador. Aquí tindrem un llistat on podem modificar-ho. També podem afegir equips d'autogenerador encara que no en tinguéssim, s'indicaria aquí, com hem explicat primer, i el percentatge d'aquestes contribucions a l'estalvi energètic. Funciona exactament igual, tant per l'aigua calenta sanitària com la refrigeració. Com hem vist, aquí apareix un nou camp, que és el nombre d'aparells, és a dir, molt bé, modifiquem, però quants aparells d'aquests modifiquem? Això ens servirà després per fer una estimació econòmica. Un cop fet, arribat en aquest punt, ja hem actuat sobre el nostre edifici d'habitatges i ara anem a veure els resultats finals. Aquí tenim un resum en taula, en forma de taula, de la reducció de demanda i la reducció d'energia primària no renovable, dividit per cada un dels sistemes que afecta i finalment explicant la contribució a la reducció total de cada un d'aquests sistemes. Després tenim una valoració econòmica, una estimació, perquè no deixa de ser una estimació, no és un pressupost com a tal, sinó una estimació econòmica en PEM, pressupost d'execució material. Aquí tenim el resum i el percentatge de cada un d'aquests camps respecte al total del pressupost. I finalment tenim quines intervencions s'estan fent i quin és el preu total d'aquestes intervencions. En aquest cas, la façana sud
fèiem un aïllament exterior amb SATE i després, per exemple, a la façana est seguíem fent un tancament exterior amb SATE. El que podem veure aquí és també els tancaments de les finestres i les mesures passives de proteccions solars de les finestres. Al final de tot, el que ens trobem són les mesures actives tant de calefacció, d'aigua calenta sanitària, de refrigeració i d'autogeneració. Per últim, generem un petit informe. Aquest informe és un recull de tot el que hem introduït en totes les pestanyes. Primer, hi ha el resum de les dades generals. Després es mostren quins són els tancaments inicials, quines són les transpitàncies d'aquests tancaments inicials, tant de la part opaca com de les dos tancaments de finestres, en cas que hi sigui, i ens dona l'estat inicial i l'estat final. Veiem on hem intervingut. Pel que fa a les instal·lacions, el mateix. Tenim quin és inicialment el nostre tipus de generador i el nostre tipus de combustible i, finalment, quina ha sigut la modificació d'aquestes instal·lacions. Aquí tenim un desglosat de totes les intervencions, totes les mesures aplicades a cada un dels tancaments i a cada una de les instal·lacions. La part més interessant d'aquest informe és que se'ns mostra quina és la reducció energètica que hi ha hagut en funció de la zona climàtica, si complim o no complim amb la demanda i si complim o no complim amb els límits inferiors de l'energia primària no renovable. En aquest cas, compliríem en tots els casos, perquè per la zona climàtica només hem de passar del 25% de reducció de la demanda. Estaríem al límit. En canvi, en la part d'energia primària no renovable estaríem per sobre. L'últim punt d'aquest informe és l'anàlisi econòmic, el resum, la part simplement de resum de l'anàlisi econòmic. I fins aquí l'explicació de l'eina. Espero que us hagi sigut d'ajuda i ens seguim veient. Moltes gràcies.